Els bons estiu era una iniciativa que el govern republicà havia portat a terme els últims 2 anys i que estava funcionant i molt. Més de 480 joves, infants de tot Tarragona i les seves famílies havien pogut gaudir de les activitats que les entitats tarragonines havien portat a terme durant els estius. Ja parlem de casals, parlem d'activitats esportives, parlem de qualsevol activitat que a l'estiu aquests nens i nenes hi podien gaudir. En l'actualitat, el Partit Socialista ens vol treure aquests bons estiu i vol transformar-ho en unes ajudes només als usuaris de serveis socials. Això és tornar enrere, és estigmatitzar aquesta població, és tornar a l'època llunyana que ens aporta molt poc. Per tant, obrim les portes a totes aquestes famílies tarragonines, moltes famílies de les quals també ho passen malament i els seus fills també volen accedir a aquestes activitats d'estiu, obrim-los les portes i tornem als bons estiu. Exigim al PSC que torni a portar a terme aquests bons estius que havia començat el govern republicà i que tant i tant havien funcionat.